Si ens pots veure aquí és perquè ja coneixes la Mosca TV i ara tocaria recomanar-vos la programació en directe i en streaming diàriament 24 hores, on podràs gaudir de continguts com documentals, pel·lícules, vídeos, reportatges, vídeos de denúncia i tot allò que no puguis veure en altres canals comercials de l'establishment patrocinats per la indústria fòssil. La Mosca TV és la tele dels moviments socials.